Hoy, lunes 2 de junio, pasará la historia de este país por el anuncio hecho por el presidente del gobierno esta mañana. El rey Juan Carlos I abdica, el príncipe Felipe reinará con el nombre de Felipe VI. ¿Qué tal? Gracias por acompañarnos. Bienvenidos a titulares de larodalía.es. Y nosotros seguimos con titulares. Hoy cambiamos nuestro programa para centrarnos en la presentación del próximo 4 de junio del documental Bous, Historia del Bous de Carrer a la Bailucho, que se presentará este miércoles en el Teatro Carmen Tour a las 7:30 de la tarde. Esta nueva película documental cuenta con una duración aproximada de 55 minutos y se presentará, como ya he dicho, en el Teatro Carmen Tour el día 4 de junio a las 19:30 de la tarde en un pase directo y abierto, totalmente gratuito, hasta completar aforo. La empresa Producciones Oracle, editora también de larodalía.es, ha sido la productora de este documental, que ha contado con la dirección y guión de Nelo Navarro y la realitzación de Carolina Sansano. El vídeo està estructurat al voltant de totes les entrevistes que s'han fet de gent del món de la festa del bou de carrer. N'hi ha una primera part que és una introducció històrica on jo crec que com a novetat anem a ensenyar per primera volta el gravat d'un bou del Magdalenià, un gravat que té uns entre 12.000 i 14.000 anys d'edat que es troba en la cova de Sant Josep. Fem un xicotet repàs pels inicis de la morfologia del bou i després ja entrem en l'apartat històric de les primeres notícies sobre bous de carrer que hi ha al nostre poble i a partir d'ahir ja el vídeo es converteix en un exercici de recuperació de la memòria històrica de la festa dels bous de carrer, on fem com un xicotet de repàs per als bous més famosos que n'hi ha en l'imaginari col·lectiu de la vall, recuperar conforme era a través dels testimonis orals, conforme era la festa dels bous de carrer fa 30 o 40 anys, i després ja hem passat a fer una espècie de resum del que és la Setmana Popular Taurina, diguem com a esdeveniment festiu més important o més nombrós que n'hi ha en la vall. I finalment el documental s'acaba un poc fent un repàs a quin és el moment actual de la festa del bou al carrer, quines són les preferències que n'hi ha y un poco los sentimientos de los aficionados al respecto. La película ha sido posible gracias a la colaboración del Ayuntamiento de la Bailucho, la Diputación de Castellón y videodetoros.net de José Luis Usó. La Vall és la ciutat no de tota la província, no de tota la comunitat, no de tota Espanya, sinó de tot el món que més festejos fa taurins de bous al carrer. I això s'ha de donar a conèixer i això s'ha de donar a vendre. Efectivament, no només per el seu interès cultural o el seu interès social o popular, sinó també per el seu interès econòmic. La vall és coneguda fora de la vall, per supost, per moltes coses, però per dos aspectes molt importants. Una d'elles, ja ho ha dit, les coves de Sant Josep, i per un altre aspecte, aquesta afició taurina que tenim durant tot l'any i que fa que vinguin aficionats taurins de tota Espanya a disfrutar de les nostres festes durant tot l'any. El primer que se sorprendrà en veure les imatges seré jo, perquè jo encara no he vist el vídeo, com toca, igual que vaig fer quan se va fer el de la fàbrica a Segarra, que és aquest dia quan un té que eixir del teatre després de veure aquest primer passe del vídeo amb la boca oberta i orgullós de tindre el que tenim en el nostre municipi. Agraïment a Producciones Oracle, agraïment a Nelo Navarro, agraïment a Carolina Sansano, que són les persones i han sigut el motor per a poder fer este DVD. Quan van vindre a explicar al meu despatx de l'alcaldia este projecte, no vaig poder dir que no. No vaig poder dir que no per dues coses. Per convicció, perquè estava segur que era necessari en aquests moments donar a conèixer una tradició tan nostra com són els bous al carrer, i per segona, per afició. Tot el món sap que soc un gran aficionat als bous al carrer. Convide a tota la societat ballera a que puga vindre el dimecres a disfrutar d'este primer passe del vídeo i disfrutar tots en aquest moment in situ de lo que ha sigut i de lo que serà la nostra afició taurina i a on volem, el camí que volem que continuï aquesta afició taurina en la vall. El DVD del documental saldrá a la venta a partir del día 5 en los kioscos de la Bailucho, el Centro Comercial Eroski y Frutos Secos Murillo de la localidad. El precio es de 10 euros y una parte de la recaudación será destinada a Faniat. Para Faniat, esta rueda de prensa es motivo de alegría, pues supone una colaboración en la financiación de los proyectos que pretendemos poner en marcha.
proyectos que nacen de las necesidades detectadas en nuestras familias y nuestros centros. Actualmente trabajamos para conseguir una vivienda tutelada. El segundo proyecto por el que trabajamos es la adquisición de un vehículo adaptado. Por último, pretendemos abrir el mundo laboral a los jóvenes con discapacidad ligera a través de la puesta en marcha de un programa de inserción laboral cuyo final es la contratación de algunos de nuestros centros. Me consta que molts xiquets i xiquetes de fa niat són grans aficionats taurins i els agrada moltíssim veure vídeos de bous al carrer. Recordamos que el miércoles a las 19:30 se presenta Bous, Historia del Bous del Carrer a la Vall d'Uixó, en el Teatro Carmen Tour de la Vall d'Uixó. Y así terminamos. Gracias por habernos acompañado y recuerden que pueden continuar con la actualidad en larodalía.es.